disc als mobles records. No sé per què restava. La ràdio anunciava el meu cos trobat mar endins, amb un pergamí i una idea. Els mobles, els llibres, els discos, els instruments, les fotografies, els quadres, les cartes, els papers. Tot se n'anà amb la riuada, només la meva butaca quedà. I la ràdio bramava. La meva mort, cos trobat al mar, amb un